Vilanova d'Espolla, nucli de població que pertany a la Torre de Claramunt, ha celebrat la 6a edició de la Festa de l'Olla de Murri i la Cassola de Vinya. Un any més, un dels principals atractius de la fira ha estat la degustació de la Cassola de Vinya i de l'Olla de Murri, una reivindicació de la cuina pagesa feta amb productes de la terra i de màxima qualitat. L'Olla de Murri és una especialitat típica de l'hivern feta amb carn de corral i productes de la terra, sobretot verdures i hortalisses de temporada. Tota aquesta feina l'han fet els mateixos veïns de Vilanova d'Espolla, que han cuinat durant tot el matí amb foc de llenya els dos menjars tradicionals. La festa ha tingut una fira que ha comptat amb tota mena de parades, relacionades amb vins i caves de la zona, entre ells vins ecològics, o d'altres que han mostrat productes de proximitat amb formatges i embotits o de part artesanal. D'aquesta manera, la Torre de Claramunt ha fet un homenatge a les seves arrels i al llegat de tots aquells que durant molts anys van treballar a la vinya, posant en valor elements tradicionals com la cuina de vinya i les barraques de pedra seca.